Arte Ederretan zara lizentziaduna eta literaturan masterra duzu, eta bi disiplina horietan egiten duzu lan. Sí, jo vaig estudiar Belles Arts, llavors vaig aprendre a treballar, a fer producció, fins i tot a escriure des del context de l'art. I sempre dic que una mica tant me fa quina etiqueta em posin, si la d'artista o la d'escriptora, sempre i quan em deixin fer el que jo vull, em deixin treballar amb llibertat i em deixin ficar-me als dos mons, tant el de l'art com el de la literatura. Zeintzuk dira zure referente literarioak? Els meus referents literaris són molts i jo sempre dic que no només tinc referents literaris, que per escriure el Canto jo i la muntanya balla, tan importants són els literaris com els que no ho són. Però de literaris podem parlar, per exemple, podem començar per la Mercè Rodoreda o la Víctor Català, i llavors anar-nos-en cap a Halldór Laxness, que és un escriptor islandès, i no oblidar-nos de Mariana Enríquez o Cristina Morales, i llavors anar cap a Faulkner i cap a Toni Morrison, i podria seguir i seguir, perquè a mi m'agrada molt explicar històries i m'agrada molt escriure, però també m'agrada molt que me n'expliquin i també m'agrada molt llegir. Euskal literaturaren berri ba al duzu? La veritat és que a mi m'interessen molt les literatures, m'interessa molt saber què està escrivint i què estan fent els escriptors joves d'altres contextos i d'altres llocs. Llavors, una cosa que he intentat fer últimament, especialment des que el llibre s'ha traduït també a l'euskera i per tant que jo havia de venir cap aquí, és intentar descobrir una mica o intentar llegir una mica del que es duia a terme aquí. I últimament de literatura basca he llegit dos llibres que m'han agradat molt. Malauradament els he hagut de llegir en castellà perquè no llegeixo l'euskera, i que són la Janis Joplin de la Uxue Alberdi i Les Madres No de la Katisha Aguirre. Zein da Irene Solaren mundua? El món de l'Irene Solà potser et diria que és un món on hi caben moltes històries i molts interessos. A mi m'interessen molt les històries, m'interessa molt entendre d'on surten, m'interessa molt entendre què impliquen, quines motxilles carreguen, quin poder tenen, quin poder té aquell que explica una història per damunt d'aquell que és explicat dins d'una història. I llavors, a més, m'agraden molt les històries perquè dins de les històries t'hi caben moltes coses, t'hi caben moltes preguntes, t'hi caben moltes possibles investigacions, moltes recerques, i aquest et diria que és el món de l'Irene Solà. Itsasotik eta beste mendi batzuetatik, eta auskalo beste zenbait lekutatik heldu ginen, eta auskalo zer ikusiak ginen. Albert Dania Etxeak euskarara ekarri du zure liburu hau, eta geroztik arrakasta handia lortzen ari da. Espero zenuen? La veritat és que aquest llibre m'està portant moltes alegries i moltes sorpreses, i aquesta n'és una, i la veritat és que em fa molt feliç, tant que s'hagi traduït a l'euskera com que, a més, estigui arribant als lectors. Kataluniako Pirineo aurrea da liburu honetako geografia zergatik? Jo vaig triar un trosset de món concret, que era aquest lloc, aquest prepirineu català entremig de Camprodon i de Prats de Molló, una mica perquè m'hi cabien moltes de les coses de les que jo volia parlar. M'hi cabia el pas dels republicans, m'hi cabien les dones d'aigua, m'hi cabia els judicis per bruixeria, m'hi cabia la història de violència que volia explicar, però jo sempre dic que l'exercici que jo he fet amb aquest llibre, que és, per una banda, explicar una història des de tantes mirades i des de tantes veus com podia, i per altra banda, intentar entendre tots els rastres o totes les marques que les coses que han passat a damunt d'un sol lloc han anat deixant, una mica com si fossin capes geològiques, doncs aquest exercici s'hagués pogut fer a qualsevol lloc, perquè de fet tots els llocs estan coberts d'històries, d'esdeveniments, de fets i de literatura. Kutsu mitologiko handia du liburu honek, zergatik erakartzen zaitu gai horrek? Per una banda, perquè m'agraden molt les històries, m'agraden molt els contes, m'agrada molt i m'interessa molt la tradició oral, i m'adono, o almenys penso que en els contes de tradició oral hi ha una mica de l'ADN o una mica del record de com amb les persones ens hem mirat col·lectivament al món i l'hem imaginat i l'hem entès des de fa molts anys. I per tant, hi queden rastres de tot un seguit
d'imaginaris i de preconcepcions i d'idees i d'històries que ens preocupaven i de coses que ens interessaven, que han anat sobrevisquent, han anat mantenint-se vives a dins d'aquestes històries, i per tant és una manera d'entendre qui som i d'entendre com ens relacionem imaginativament i creativament parlant i literàriament parlant amb el nostre entorn, i això a mi m'interessa profundament. Ahots ugarik hitz egiten dute novela honetan, bakoitzak bere ñabarduratik. Sí, aquesta era una de les idees principals del llibre quan jo el vaig començar a escriure. Em vaig adonar que volia explicar una història, però que sobretot el que volia fer era explicar aquesta història des de la perspectiva de tots aquells que haguessin format part de la història o que s'haguessin relacionat d'alguna manera amb aquesta història. I quan dic tots, vull dir tots, vull dir les persones, la família i els personatges de la família en concret que protagonitzen aquesta història, però també tots els altres, tots els que habiten aquest lloc, aquesta muntanya, i quan dic tots vull dir també els animals, vull dir el temporal, vull dir els bolets, vull dir els fantasmes, aquells que s'han mort i potser s'han quedat per aquí, i fins i tot aquesta capa de literatura que dèiem, de folklore, de màgia, i per tant el llibre es va construir des del primer moment entenent que la història s'explicaria des de tots aquests punts de vista. Liburu honetako protagonistak Domenek eta Iso dira, baina ez dira haiek bakarrik, baizik eta historia bera ikuspegi ezberdin askotatik kontatuta dago. Totalment, sí. La meva intenció no era la de construir uns personatges protagonistes. Potser la meva intenció quan escrivia el llibre, jo m'imaginava el triangle entre l'Hilari, la Mia i en Jaume com l'eix vertebrador de tota la història. Me l'imaginava una mica com si fos un riu que creuava tot el llibre, i en alguns capítols aquest riu era un riu molt ample, era un riu que vèiem clarament, i en alguns altres capítols era un riu subterrani que només sentíem, o vèiem només un meandre, vèiem només un trosset de riu, i el riu es va enfonsant sota terra i va sortint i reapareixent depenent de qui parla i depenent de des d'on se'ns explica cada capítol. Liburu honetako protagonista behinena natura dela esan daiteke hitz larriz. Zer garrantzi du naturak zuretzat? Per mi la naturalesa o el concepte de naturalesa en el llibre sobretot agafa les ganes de fer-ne una reflexió, o sigui, agafo la idea de naturalesa i intento pensar al voltant d'aquest concepte, intento fer preguntes del tipus què considerem i què no considerem naturalesa, o com ens relacionem amb el que suposadament considerem naturalesa, o on tracem la línia entre el que creiem que és natural i el que no, on ens col·loquem a nosaltres com a éssers humans dins d'aquest concepte de naturalesa dins o fora. I per tant m'interessava molt poder reflexionar al voltant de tots aquests conceptes. I una altra idea important a l'hora de desenvolupar el llibre era la idea d'intentar subvertir una mica o almenys reflexionar amb l'antropocentrisme, que de fet jo crec que va relacionat amb la manera com parlem o com definim la naturalesa, en aquesta manera de mirar el món tan nostre dels humans, com si realment tot girés al nostre voltant i tot estigués fet i pensat en relació a nosaltres o en relació amb la nostra mesura. Llavors el llibre pot jugar molt a subvertir aquesta idea també o a reflexionar en com ens relacionem amb tots els altres que formen part del món. Eta liburu honetako ikuspegia berriz feminista da? Sí, totalment. Jo no deixo de ser una dona de 30 anys del segle XXI i per tant la meva mirada és una mirada totalment feminista i a mi m'interessen molt els punts de vista crítics i la reflexió, com et deia. Per tant, tot el llibre està construït des d'aquí i tot el llibre és una exploració més tant al voltant de les maneres d'explicar històries i de la veu i de la perspectiva. I el llibre, precisament, una altra cosa que intenta subvertir és la possibilitat d'una mirada neutra, des de la idea de que les mirades neutres no existeixen i que totes les mirades i, per tant, totes les històries carretegen tot un seguit d'idees i tot un seguit de preconcepcions i el llibre explora totes aquestes idees i construeix tot un seguit de personatges que a mi em permeten obrir reflexions i obrir mirada crítica al voltant de tot això,
personatges com poden ser les dones acusades i assassinades per bruixeria fa més de 300 anys, o els personatges de les dones d'aigua, per exemple. Katalanez idatzi duzu liburua eta tartekatzen duzu espainola, eta atal oso bat gaztelaniaz dago idatzita. Doncs sí, ha de fet un capítol del llibre, el capítol que es diu El hermanito de todos, en la versió catalana i també euskera, que és un capítol que està tot sencer escrit en castellà. Està escrit en castellà per dos motius. En un primer moment, perquè mentre jo escrivia aquest llibre em vaig adonar que el que estava fent era com et deia abans, escriure els capítols des de tantes perspectives, des de tants punts de vista, des de tants llocs diferents com em fos possible. I en aquest joc i en aquest exercici el que jo em vaig anar adonant és de tots els jocs que jo podia fer amb el llenguatge, de com jo podia fer servir el llenguatge per posar-me a llocs molt diferents. I em vaig adonar progressivament que les llengües no deixen de ser maneres de mirar-se al món, maneres d'explicar-lo, o sigui, que cada llengua el que fa és posar un nom diferent a cada cosa i llavors organitzar aquests noms per poder explicar coses i que, per tant, les llengües són maneres de mirar i que no hi ha dues llengües iguals, per tant, les llengües no miren de la mateixa manera, no expliquen el món de la mateixa manera, no l'entenen de la mateixa manera i no el construeixen de la mateixa manera. I per tant em va interessar molt la possibilitat d'afegir això al llibre i que per tant una d'aquestes veus construís i mirés el món des d'un altre lloc, des d'un lloc diferent, que és amb el fet d'utilitzar una llengua diferent. A més, aquest capítol concret està inspirat en la història d'una família i d'una nena real, que és una nena que es deia Alicia i la família es deia Gràcia Bamala, i aquest és un capítol inspirat en una fotografia molt famosa que segurament molts dels espectadors han vist, que és una fotografia en la que apareixen tot un seguit de persones, són exiliats republicans, són persones que estan creuant el Coll d'Ares i enmig d'ells hi ha una nena que deu tenir uns 8 anys, que li falta una cama i va amb unes crosses. Llavors jo em vaig inspirar en aquesta fotografia i fent recerca vaig trobar que un dels germans d'aquesta nena estava viu encara i que de fet hi havia molta informació, hi havia diaris que ell havia escrit explicant aquella experiència. Llavors, fent servir tot aquest material, jo vaig començar a construir aquest personatge i aquesta família i aquest senyor parlaven en castellà i llavors tot aquest material estava escrit en castellà i de seguida que jo vaig ficar-me dins de la veu de la Palomita em vaig adonar que d'una manera molt orgànica, més enllà d'aquesta reflexió intel·lectual que jo et feia al voltant de les llengües, doncs que d'una manera molt orgànica la veu em sortia en castellà i a més fent molts jocs perquè ella has passat bona part del capítol comparant les llengües precisament, dient hermanito és germà en català i va apropiant-se del territori on està aprenent aquesta llengua nova per ella i així va ser una mica com va sortir aquest capítol que va ser un dels més intensos i bonics d'escriure també per tota la càrrega emocional tan forta que carretejava el personatge en el seu context de guerra, d'exili i de mort. Tokiko katalana, tokiko hizkuntza ere landu egin duzu, zein da bertakoen hizkeraren egoera? Jo he fet tot un treball d'intentar entendre els personatges en relació amb la llengua, com et deia, i per tant en relació amb com parlen. A mi m'agraden molt les paraules, a part de les històries, que és una cosa que ja t'he dit, i per tant jo tinc la sensació que vaig sempre amb l'orella aixecada, intentant captar, intentant agafar al vol les maneres de dir, les maneres de parlar, les paraules concretes de cada lloc, o com sona la llengua, o com es modulen els sons a la boca dels parlants de cada lloc, i això és una cosa que jo he intentat fer amb el llibre, i per tant hi ha algunes paraules concretes que apareixen al llibre que són una picada d'ullet absoluta perquè són alguna paraula que només es diu a la vall de Camprodon, i de fet alguns dels correctors em deien aquesta paraula no existeix, no l'hem trobada absolutament enlloc,
I jo els deia, no, us prometo que això es diu en aquesta vall, o hi ha tot el capítol de l'ós, de la festa de l'ós, que està escrit amb un català de la Catalunya Nord, amb un català que no és el meu i que per tant també vaig haver de demanar ajuda a un escriptor de la Catalunya Nord, que és el Joan Lluís Lluís, perquè m'ajudés a acabar de perfilar amb tot un seguit de paraules precioses i molt concretes i molt especials d'aquell lloc. Per exemple, mainatges, que vol dir criatures, que vol dir nens, i que jo volia que formessin part del paisatge també sonor del llibre.